Estem gravant ja? Que estem gravant ja. Es veu que estem gravant. No. Fem l'altre? Sí? Estem preparades? Sí. Vinga, li fotem, eh? Més o menys. Comences tu? 1, 2, 3... Hola. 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 Benvinguts a Generació Perduda. The world is built on a wall that separates kind. Tell either side there's no wall, you bought a war. Or a slaughter. So what you saw didn't happen. Yes, madam. It is my job to keep order. That's what we do here. We keep order. Benvingudes a Generació Perduda, un podcast ideat i creat al vàter i a la dutxa, que no ens enganyem, és on es pensen i s'ideen tots els podcasts, per aquelles que estigueu al vàter, a la dutxa o a qualsevol altre lloc i ja no sabeu què escoltar, perquè ja us salta la mateixa cançó de l'Spotify de sempre, i ja us heu tragat tots els capítols del Deforme Semanal, d'Alberto i de l'Andreu, del Sentido de la Birra, de Wild Project, Estirant el Xicle, La Revolució Sexual, Quarto Millennial i molts més, per aquelles que sou arquitectes i dissenyadores i esteu davant d'una pantalla, per les bomberes, infermeres, metges i tècnics d'ambulància fent guàrdies, educadores i treballadores socials, estudiants campaneres, artistes faranduleres, científiques, supervivents i totes les que no us identifiqueu amb com us guanyeu les garrofes. Per totes vosaltres, Generació Perduda, l'audiovisual que t'acompanya en la soledat. We feel, we happy feel, we band of brothers. Generació Perduda és un cabret radiofònic. Un cabret radiofònic de fills i filles petites de totes les famílies, de muses, que són alhora artistes, de vedets, que s'han fartat d'esperar que un sugar daddy les descobreixi i els digui de què va i de què no va la vida. Ja ho decidirem nosaltres de què va la vida. Per això no ens volem perdre l'oportunitat de construir el nostre propi mapa, perquè som la generació de Hemingway i dels bojos anys 20, però també la dels romàntics arrogants, la dels poetes maleïts, la dels bohemis, la dels hippies i el maig del 68, la del 15M i totes les altres generacions que estan per venir. Som la generació dels rebels, ja no amb una causa, sinó amb moltes. Som una generació que s'alça, com tantes ho han fet abans, per deixar petjada en la història i que acabarà marxant com llàgrimes en la pluja. I per això està Generació Perduda, un programa nepotista on vindran les amigues, els amics i les tietes i farem patar la xerrada, perquè som una colla de millennials i centennials i, per què no, algun boomer que estem plenes d'ansietat. Ja no perquè en tinguem més, sinó perquè a sobre ens ha donat per això de la consciència emocional i en som més conscients. Així que ja tindrem temps per descobrir de què va i com és aquesta Generació Perduda. I ara, si m'ho permeten, m'agradaria acabar aquesta presentació amb una frase de la pel·lícula Bohemian Rhapsody que diu així, diu: som uns inadaptats que toquem pels inadaptats, pels marginats. Del fons de la sala som una família, però tots som diferents. Maria Escursell, bona tarda! Què tal? Com esteu? Bé? O Mary Escu, què prefereixes? Bueno, em diuen Escu, però podeu dir de la manera que vulgueu. Pronom aquí. Ella, som família. Pronom ella, her... Amb ella, sí. Vale. Sí. Fotògrafa i videògrafa, gran treballadora, però millor persona. Bueno. Vale. Quina excèntrica i divertida moguda ens portes avui, Mary, sense donar-te pressió, eh? Aviam, la veritat és que a mi em passen moltes coses, moltes mogudes i excèntriques, també, no? Llavors, bueno, us en porto una de la setmana passada. Bueno, la veritat és que és fort que vingui aquí a explicar com les meves mogudes. És com anar al psicòleg una mica, no? Sí. Aquí el company preparant-se un guió de 5 minuts i tu, però bueno, passé l'altre dia. Mira, l'altre dia, tal. Feeling like a white dude en un podcast. Exacte. Doncs bueno, vinc aquí a explicar-vos una mica una reflexió que he tret arrel d'una anècdota, no?
No sé si algú, a part de mi, li ha passat mai allò de les pel·lícules en què chico envia tarjeta chica, chica responde, quedan, surge el amor... No. Us ha passat o no? És que és molt improbable, realment. Resposta, spoiler, no. Per desgràcia. Doncs, a mi em va passar alguna semblant, currant, però sense algunes de les parts, com per exemple la part de chica responde, ni quedan, ni surge el amor. Cap d'aquestes coses, no, diguem? Doncs aviam, la setmana passada vaig currar en un parell de dies en un esdeveniment de bitcoins, no? Que és tot un tema que realment... m'importa una merda, no? M'és absolutament igual, no? Clar. Mentre t'enduguis els diners lluny d'allà, està bé. Bueno, realment és un tema que realment m'és bastant igual, no? Sí. Però estava treballant allà, no?, i posant-me per davant de la gent, fent les fotografies de l'esdeveniment i tot, i ve un senyor, un home, i em dona un paper, no? I en aquell paper posava... Bueno, era un dibuix de mi treballant i fent-me fotos, no?, com si diguéssim. Fent fotos, allò, ajupida, tal. I diu, bueno, crec que això ho hauries de tenir tu. M'ho he trobat en una taula. Bueno, crec que anava destinat a tu. Clar, Ui, el que tothom pensaria en aquest moment, nivell peli, seria, oh, que maco, no? Sí, no? Bueno. Pues no, la veritat, creepy total. O sigui, en plan, quina puta por. Una mica. Clar, això és el que vaig pensar. Doncs bueno, em vaig cagar viva i vaig pensar, quin cringe, no? Bueno, aquesta època em va pillar, em va com fer pensar, no? I dic, hòstia, aviam, jo de normal també robo la imatge de la gent, no? Com si diguéssim, mentre està visquent o treballant Clar, o que fent... ets fotògrafa en eventos, o sigui... Sent fotògrafa és molt això. I penso, hòstia, jo ho faig amb tota la bona intenció del món, però clar, l'altra persona no sap amb quina intenció ho fas, saps? Llavors vaig pensar el mateix del dibuix, dic, hòstia, potser ho ha fet amb tota la bona intenció del món i jo ara estic pensant aquí que em volen matar, saps? I res, i això em va fer pensar, hòstia, que poc confiem en la gent, no? I que trist com que el primer input que et vingui d'un estrany que potser ho ha fet amb bona intenció sigui com la por o la vergonya o... ¿sabes? También te digo que estaba en una convención de criptomonedas. Sí. Haces bien. Yo creo que haces bien. Però també pot haver-hi bona gent, no? Allà, i penso, hòstia, no sé. Em va espantar tant que dic, per què no podem estimar-nos més i pensar millor de la gent i no sé, i treure'ns una mica el pal del cul, no? Una mica a les nostres vides, o què? I, bueno, vaig pensar això i dic, els hi he de comentar perquè és com mig interessant, en plan... Quin greu, podem estimar-nos una miqueta i ser una mica amics, no? Encara que no ens coneguem, doncs dir... No pensar lo dolent de l'altre, d'entrada, no? Lu, sisplau, endavant. No, dic, es curioso, pero yo creo que aquí está en el matiz la cuestión, el tono del dibujo, un poco. Està bé, en castellà, oi? Sí, en l'idioma. Però com eren els dibuixos? Els pots escriure una mica No, més en plan? el dibuix era jo, un dibuix molt ben fet, de fet, o sigui que si va estar estona i jo treballant sense cap tipus de res, sinó que era molt artístic realment. Llavors, clar, no posava ni el meu nom, ni cap nota, ni res. Estava en una taula deixada i no m'ho van ni donar directament. O sigui, va venir un noi random que va dir, tu, m'he trobat això, saps? Vale. I dic, pues, primer pensant malament, però dic, potser aquesta pobra persona m'ha utilitzat com per expressar el seu art i ja està, saps? A mi m'interessa molt aquest joc de miralls, no? De la mirada que deies tu com a fotògrafa i després et miren a tu i em fa pensar una mica en que al final totes, en el fons, volem el mateix, que parlàvem l'altre dia, no? I tu deies, el que volem és carinyito i poc més, i clar, pel mig es barregen moltes coses, però vull dir, m'agrada com aquesta idea de que algú et veu a tu, però potser s'està mirant també a si mateixa, no ho sé, potser m'estic ficant aquí en un jardí, però vull dir que m'agrada la teva idea de que al final hi ha més coses que ens uneixen que no que ens separen com a persones, en general. No? Sí. Sembla que era un xesmaco, ¿no? En part, vull dir, la cosa es... La culpa aquí de lo creepy yo creo que estaba en el señor que te lo dio. Pero si no fue el mismo, que puede ser que sí. No, yo le pregunté y me dijo que no, que simplemente se lo había encontrado. Claro, pero igual era una excusa para ligar, no lo sabemos. Si no es el mismo, era un gesto inocente el dibujar a alguien bonito que no lo va a ver nunca. Otra cosa es que además lo dejó ahí, igual con la esperanza, ¿no? Como de pero película, nadie me dio ningún teléfono, nadie me dijo nada, simplemente fue dibujo y me voy. Y no pasó Entonces, nada más. Claro, o sea, nos estás diciendo que Hollywood no era verdad.
No. ¿No? O sea, lo de cómo No, conocí no, vuestra totalment madre fals. y el Ted Mosby y tal, no era No, verdad. esto no pasa. Vale, pues vaya. Però Bueno, mira. o no sé, potser sí, O potser veuràs sí, algun dia i diu, o saps qui sí. sóc? La persona que t'ha dibuixat. ¿Recuerdas Ya. la criptoconvención Bueno. 2022? Dios mío. Bueno, pues... No es Eso una buena estoy forma yo. de presentarse. No, la verdad es que no. Pues, no sé, Madre de Dios. molt bonica la teva reflexió. M'ha agradat, Mary, m'agraden també les teves ulleres, que vull que la gent sàpiga que Què tens una passa? col·lecció d'ulleres, Tinc que una són malaltia molt amb heavy, les ulleres. Tinc una greu malaltia amb les Tu, que ulleres. són teves. M'encanten i em Sí, i flipen. et queda molt bé més. Tienen, I... tienen como un giro hacia arriba muy propio de villanos, ¿no? En plan como peligro. Ojo de peligro. Claro, no, de gata. De gata de total. rebel, de rebel. Totalmente, Es lo que nos sí, gusta. sí, Nos sí. gustan Sí, sí, sí. gatas rebeldes, nos gusta la gente así. Claro que sí. Bueno, doncs moltes gràcies per haver vingut, Mary. Moltes de On et res. podem trobar per xarxes socials, per veure la teva feina tan artística que fas, per si algú li interessa contactar-te? Per si algú em vol fer famosa, @escovisual i allà em trobareu per tot el que vulgueu. Bueno, aprofito també per dir que a nosaltres ens podeu trobar a Instagram a @generacióperduda_podcast. Mary Escursell, amigues i amics! Un aplaudiment! Gràcies! Somebody told me I should hit and run, but they don't know, they don't know, they don't know. Nobody knows but us how we roll. Pues ahora, Lu, supongo, ¿no? Bueno, un aplaudiment també, per Lu. Pronoms, any, all... Eso suelo decir. Cualquiera está bien, utilizo más el ella, pero sí. Vale, pues nos quedamos con ella. ¿Sabes, por cierto, que no sé cuál es tu apellido? Ajá, Es lo como, mantengo en ¿quieres, secreto, ¿quieres sí. mantener el misterio como quieras? Igual es uno que suena muy facha. No, es Tortosa, como la ciudad. Bueno, por favor. Está- O sea, ya te has cargado al colectivo de las criptomonedas y a la gente tortosa. Merecidísimo. Menos No, gente que no, hombre, tenemos no. por el público. Pero digo, esto es tipo Ortega no sé qué, ¿no? En plan rollo un señor de Vox, ¿no? Pero bueno, no. Está muy bien. A mí me gusta la gente que se moja. Apellido compuesto de estos coños. ¿Sabes qué? ¿Algún problema amb els Ortega? También tenemos... Tenemos un Ortega. Lato, no sé si ho va dir per Te doy el línia pésame. interna o no, però Lato es diu Ortega de segon cognom. Pues lo siento mucho, la verdad. No passa res. No passa res. No, lo siento por ti, decía, También pero... Oh, damn. Wow, viene Perdón. con todo, Mi familia es de Tortosa, también viene de Tortosa. Cargadito. Pero no Yo no he ido pasa nada. aún, pero bueno, tengo una amiga pronto. Mira, pues ja sabes. Sí. Bueno, pues avui tenim el plaer de comptar amb la Lu, que ens ha vingut a parlar de la heterotemporalitat i el temps queer. Abans de començar, ens pots definir una mica com el concepte queer en una frase així curtet? Sí, bueno, más que una frase, probablemente serán varias, pero brevemente. Creo que puede ser útil entenderlo como saber que se traduce a disidente o sea, sí, disidente o desviade. Es como un insulto hacia la peña LGBT+, que se reapropió a la comunidad angloparlante para referirse a sí mismos como con una palabra que lo englobe todo un poco, de forma un poco ambigua, generalmente al menos se usa así, sin concretar y pues reapropiando el insulto, ¿no? Que se hace mucho en la comunidad. Pues me gusta mucho. No lo sabía, la verdad, y me parece muy interesante. Y, bueno, la heterotemporalidad. La Has vingut a heterotemporalidad. parlar d'això? Sí, es un concepto que me encanta y la palabra en sí es que tiene tanta verborrea, es increíble. Básicamente se trata del concepto, o bueno, sí, la noción de cómo la iconografía y las expectativas respecto a la heterosexualidad nos influyen en la forma en que percibimos el tiempo y nuestras experiencias dentro de este, ¿no? Me explico. Desde pequeños se nos enseña a esperar como a una cierta edad, pues vas a tener la pubertad, vas a empezar a crecer, tendrás unas primeras experiencias románticas, que es un beso, tal, tu primera vez, novios, eventualmente pues tendrás una casa, una pareja, un matrimonio estable, un hijo y pues bueno, y luego ya a la tumba, el resto Sí. no tiene importancia. Sí, la parte todos importante es llegar a la conocemos la historia, adolescencia. Sí. conocemos la historia. Exacto. La cosa es que se ha teorizado, ¿no? Desde la teoría queer, muchas veces demonizada, que esto nos influye mucho a la hora de qué ritmos esperamos, ¿no? Muchas veces se piensa en el concepto de estoy tarde para esto, ¿no? Para perder la virginidad, por ejemplo, o en plan, a estas alturas, ¿por qué no tengo una casa o me he independizado? Sí, en plan Merlí, la chica con 16 años, porque está ahí como súper estresada y vergonzosa porque es la única que no ha perdido la virginidad. Exacto. Un poco Sí, eso. y ahora sí, con sí, la rollo. independencia económica y bla, bla, bla de la juventud.
La independencia económica de la juventud, no sé qué juventud conoces tú. Bueno, no, la falta de ella, ¿no? En Es la plan, cuestión. la falta de ella. Ah, sí, sí, vale, sí, claro, en plan, justamente eso. el sí, tema sí, sí. de la Que no independencia económica, Claro. claro. no pots Exacto. pagar-te les coses Exacto. com per arribar Totalmente. a això. Me estoy adelantando un poco al tema porque al principio lo quería plantear desde lo heterosexual como únicamente, ¿no? Desde la idea del romance, tal, el hijo, porque es una idea muy ligada a ello. Pero vamos, la idea es que esto influye mucho en cómo percibes el tiempo, ¿no? Y habla sobre el tiempo queer, es el concepto de cómo las personas queer vivimos esto de una forma un poco diferente. Porque en un inicio se te enseña a ser heterosexual y tus expectativas son de serlo. Y de repente empiezas como a explorar otras facetas de ti. Hay quien le llega antes, hay quien le llega después, hay quien nunca se siente heterosexual. Pero muy a menudo es como, ostras, pues estas personas también me gustan. O igual estas no me gustan tanto. Y estas sí, de repente tienes un primer amor a los 20, a los 25, a los 30. O las personas trans literalmente pasan por una segunda pubertad. Si empiezan un tratamiento hormonal o hay quien no pasa por él, pero siente que esa está ahí de todos modos, ¿no? Siente que vuelves a nacer, un montón de cosas, un montón de experiencias que te hacen sentir el tiempo de una manera diferente. Muchas veces no formas una familia convencional y tienes un hijo, de modo que eso tampoco está ahí, ¿no? Y esto se ha aplicado mucho a lo queer y me parece un concepto súper interesante, súper fascinante, ¿no? Como la teoría queer se llega hasta el tiempo mismo, no solo es como cuestiones de género tal, sino que el propio tiempo que dirías es un concepto físico. Pues no del todo. Pero me parece muy interesante porque al final, con la precarización y con la falta de recursos que tenemos, ¿no? Porque al final la noción de tener una boda chula, la noción de tener una independencia económica tal, va ligado, bueno, una independencia y una casa, lo que sea, va ligado a un nivel de vida que progresivamente vamos perdiendo. Entonces es como, al final, el tiempo se está queerizando un poco para todos, no solo para la gente queer, sino para todo el mundo que al final pues no puede alcanzar estas expectativas que se nos ponen, ¿no? Eso és molt interessant també, perquè a vegades, tu mateix ho has dit, no? Has parlat de se demoniza lo queer, no? I llavors una mica també això que deies, que això ens afecta no només, no, a vegades sembla com lo queer es eso ahí que hay ahí raro, ¿no? O el LGTBI, eso no va conmigo. No, bueno, no, es que aquí también va, llega, ¿sabes? va contigo, porque esta és la realitat, com a gent jove, com a generació perduda, que nosaltres fem una mica de conya amb això de generació perduda perquè n'hi ha hagut 1.000 milions de generacions perdudes, però també està una mica tothom representat en això. I de fet l'altre dia escoltava en el programa Vostè primer de RAC1, molt recomanable, un altre referent també per al nostre podcast, a una persona que es diu Miquel Misé, que és molt interessant, és una persona activista dels temes trans sobretot, que parlava de que hi ha molta gent que s'aferra una mica a aquests temes LGTBIQ i trans fins i tot. Ja no és com una realitat de ara si esculls això ja no hi ha volta a full. No, hi ha gent que potser s'hi apropa simplement perquè està buscant respostes, perquè estem en una època d'on de sobte estem perdudes realment, no? Abans ho dèiem, i una mica em fem conya, però és una mica així. I això com a mínim són camins que et permeten explorar, donar resposta i pots anar-hi i després pots estar-hi un temps i després pots tornar-hi. No, evidentment que pots passar un procés hormonal o tot això, però vull dir, no només ser queer o ser trans vol dir procés hormonal, no només és això, hi ha moltes coses més, no? Sí. No, totalment. I a part que explorar la teva sexualitat, el teu gènere, arribis a la conclusió que arribis és una cosa bona, no? I t'apropes a això, i ho examines, i penses, i fas introspecció, no? I això no fa mal a ningú, i totalment, absolutament. De fet, com un apunt que les meves dues línies d'investigació que tinc companyes que s'han preparat molt i jo l'únic que he dit és com, vale, vaig a buscar perquè m'ha recordat el que deies, no? Vaig a buscar qui va pensar en el concepte originalment. Resulta que es diu Sarah Jaffe i va pensar en la idea al 2018 en un article que es diu Queer Time, the Alternative to Adulting, no? I l'adulting és una cosa que em fa molta gràcia, em resulta molt curiós perquè sí, és com ho representa molt això, és un neologisme, no? Relativament recent i que és aquesta cosa que ens fa molta por. A mi com a mínim m'aterroritza com les coses que són molt adulting, en plan vete a hacer la tarjeta sanitaria europea porque te vas de viaje a no sé dónde, ¿no? Pues, vale. Bueno, si tienes la suerte, pero por lo que sea, ¿sabes? O el DNI porque hay que renovar la declaración de renta. Dios, sí, pues eso es como, Dios santo, pues es como una nueva perspectiva, una perspectiva más humana, más personal, más de cuidados, cosas. No, pero realmente sí. Y totalmente lo que has dicho, explorarlo es buenísimo para todo el mundo, sí. Claro que sí. Y deconstruirse, investigarse y reinvestigarse una vez ya adulto, también como tú has dicho, ¿no? Que se puede hasta descubrir una nueva personalidad de ti más adelante, que no se acaba el mundo con lo que ya conoces, que igual investigando más para adentro descubres todo un mundo o varios mundos o... ¿Sabes? Que no conocías y se te abren puertas y... No sé, reinventarse yo creo que debería ser algo muy positivo para todo el mundo. No sí, sé. que ens estem construint i deconstruint constantment, no? Jo de fet, de petit,
tenia una mica aquesta idea que pensava que arribava a una edat que ja ho tindria tot, ja estava construït, llavors en aquell moment començaria a fer coses. I no, no, això era una mica el que havia après i no, ja estàs fent coses des de petit, que això també és un altre tema, que els infants també són persones i també estan vivint i també estan fent coses, no són coses que s'estan preparant per ser una altra cosa, i estem en procés de canvi continu. Així que, bueno, Lu, ha estat un plaer. Quan vulguis, això és casa teva, benvinguda a la família. Gràcies. I ens expliques més coses relacionades amb el tema queer o amb el tema que tu vulguis. Merci, un aplaudiment també. Thank you so much. Doncs connectem amb la cabina perquè l'Albert Terol, l'Ato, té una pregunta preparada per fer-nos i la idea és que cada una respongui així de manera breu, així que Ato, quan vulguis. Bueno, jo no tenia... Avui porto... No és una pregunta, vale, està precisament. bé. És una reflexió. És una petita reflexió que Està bé, està bé. Partint una mica de lo que estàveu parlant, jo, com a hetero bàsic que soc, l'altre dia vaig anar al bar, com fan alguns homes, no? I és conya, Ai, bo. Històries de... Ai. Vaig sortir a fer uns xupitos i la veritat és que vaig entrar a un bar i, bueno, tots el coneixereu, els Pit Xupitos, molt conegut aquí a Barcelona. Aquí estem fent promo gratis. Ja, que passin després perquè Pròximo capítulo. Sí. I la veritat és que n'hi havia 200 o 250, no sé, ara mateix no recordava perquè jo ja anava una mica pet. Vai. I jo vaig pensar en aquell moment, si fos xupito, quin tipus de xupito jo seria? I m'agradaria que em diguéssiu olor, com el prepararíeu i de quin tipus d'alcohol us faríeu vosaltres mateixos. Quin xupito O sigui, seríeu? nosaltres, no tu, no t'hem de definir. No, Cadascú a si vosaltres, mateix. cadascú el seu. Vale. I després us diré el meu. Vale, clar, evidentment. Mary, que et veig molt emocionada. És perquè tens moltes ganes de fer-ho? És que a les... O sigui, al bar aquest Posarem un pi. No passa nada, no passa on nada. anem normalment, tenen noms supersexuals dels xupitos. Es verdad, hay nombres muy buenos. Que sí? A veces. Y muy buenos o también muy sexuales. O ambas cosas, Sí. espero, ¿no? Las ventanas deben estarse... Sí. Perdón. Pero claro, Círculo concéntrico. tenemos que inventarnos un nombre para el chupito. El que tu vulguis. Sí, Pot ser un sí, xupito que has provat, o lliure. un xupito que t'agradi, Vale. o un xupito inventat Llibertat ara. davant tot aquí. Tot ha de tenir Vale. relació una mica amb tu. Podcast. Vale. I l'alcohol també. Me lo puedo pensar. Sí, Tú sí. primero. Vale. Sí, ho tens? ¿Ya? No, a ver, yo tengo un problema y es que bebo muy poco. Entonces, he probado como 4 licores igual y, pues bueno, no me ha gustado casi nada de ellos. Entonces no lo sé, pero yo Puede qué sé. ser chupito de agua, ¿eh? Sí. He pensado en el concepto de qué bebidas con nombre gracioso conozco, ¿no? Y he pensado que Sex on the Beach existe. No sé qué es, la verdad, pero sé que existe, ¿no? Y si es un chupito, he pensado que podría llamarse como, yo qué sé, Sex en el estanque, Sex en el charquito, en plan como algo más chiquito, ¿no? Para compensar y ya está. Y eso es todo lo que quiero decir. Y tendría los mismo contenido, pero supongo que un poco más de alcohol, no lo sé, de eso van los chupitos, ¿no? Y ya está. Eso es, y olería pues como huela el original, no tengo ni idea, la verdad. O sea, no hace- Pero suena que bien, no debe oler mal Claro, eso. pero no hace fueras falta un- que seamos alcohólico-normativos, ¿eh? Puede ser sin alcohol, que no, Es que quiero no ser tomo aquí ni la gas, gente en que plan- pone aquí Yo la bebida. te sugiero, le echas un poco de chanelito por encima, ya eso Y así sí que huele. huele, ¿no? Entra... ¿Has visto? Venga, Ahí con estilo. Otro Vale. pip, otra marca, vengan. Que Uy, vagin- uy, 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 que uy, vagin uy, uy. passant. Bueno, Bueno, va, toca. el mío no sé qué licor llevaría porque no sé qué combina bien, pero me gusta mucho el licor de manzana porque es dulce y soy como una niña pequeña. Me gustan los que tienen como el topping este de como con nata y la casita es encima como de bebé. ¿Eso existe? Existe, Me lo apunto. ve al sitio este De que acuerdo. hemos dicho, ¿qué tal? Y es brutal, ahí lo hacen como muy bonito y me gusta ese que es bonito. Vale, no, Sí, yo però tengo tu un series apunte. de manzana, però amb un toc així una mica més gamberro, eh? Et falta alguna cosa. L'has de posar Gamberro. Home, la Ah, nata bueno. ja porta una mica de gamberro. Oh. No? Marramiau, però Me ha ramiado. n'hi ha... igual li posaria unos toquecillos de tequilita o qué. Bueno, no sé. No sé. Un suave ¿Y toque. a qué olería? ¿A qué olería? Olería, creo que a Chuanchu. No, mentira. Pero no sé, a algo guay, no sé. A vainilla. No me ¿Por gusta qué la no? vainilla, dramático. Bueno, a Helado ver. de vainilla de toda la vida, de tal.
Respetable. Es muy Me básico muero. de todos modos. Está bien. Pues eso. Bueno, No lo pues sé. está bé. Olores, el que le guste a cada espectador que nos esté escuchando. Jo seria xupito d'algú fort però dolç alhora, saps? D'aquests que et dona ressaca heavy. Buah, mata la dreta al cap. Jo Ja. faig autocrítica i dic, jo seria això, rotllo mojito però amb molt de sucre, saps? El que I- sempre Yes. te'l veus i al matí següent dius no torno a veure això en la meva vida. I a la següent Que té un festa, nom molt raro, a caos. més. Claro, no? la cosa es que yo hice caso, por eso no tengo ni idea. La vez que me pasó, lo cumplí. Claro, ¿ves? Una persona sí. coherente. No, jo seria això, però això, que fos dolç, perquè jo també sóc una persona dolça, jope. O sigui, tu faries Jope. mojitos d'aquests que amb el medi ambient estan bé, no? Reciclats. És a dir, d'aquests tu tires, no? I hi ha tant Dels que sucre i tanta dels cosa que que surt pots fum. tirar l'alcohol Surt com i un no vapor fa falta blanc. que tornis a tirar més sucre. Saps? Ah, vale, Saps quins et sí. dic? Sí, sí. Sí, no, No has Se de queda el sucre, pozo. hi ha tant. Sí. Que da igual. Ha saturado. No, però jo Pots seria tirar. algo així, En química sostenible, de però sí. també haig de reconèixer que caic una mica en el tema i seria algo una mica exòtic, perquè caic Jo- en les Illes del Desig de Hollywood. Jo he de dir que jo he estat en una festa amb el Carlos Bueno que ens ha fet un macro, hiper, ultra, mega mojito en un tanque Sí, sí, brutal. No, no, y eso fue total y absolutamente Aquesta és la gràcia, dramático. no te'n recordes. Així que jo assumeixo que el xupito del Carlos pot acabar sent molt dramàtic. no. Sí. Però, i l'olor, pues no sé, algo... ¿Lo qué? Brummel. No. Por favor, que Silvio Brummel levantara la cabeza y viera en qué convirtieron su nombre. Bueno, pues no sé quina olor, la veritat. Pues algo així... Sí, algun cítric. M'agrada. M'agraden els cítrics. Molt bé. I ara el teu torn. Jo, la veritat, aviam. Jo sóc el típic que quan som aquí 4, jo demanaria 4 xupitos del que el barman em digués en aquell moment i jo pues, m'agafaria l'ampolla sencera. O sigui, això... Te dice, sorpréndeme, ¿no? Sorpréndeme. I me Estem baño. fent una apologia de l'alcoholisme en el primer capítol que no sé si m'agrada, però no estem anant. Sorpréndeme, No, pero que de 40 no baje. El meu xupito seria un whisky sol. Con hielo. Tráeme un whisky con hielo. Parlant de la heteronormativitat abans. I Super òbviament, hetero. com Estilo soc ley seca. una persona heterobàsica que va al bar, el meu olor preferit és Old Spice. Oh, Dios mío, eso sí que es duro. Pero no os apropiéis el whisky, ¿eh? O sea, eso sí que es fuerte, en plan. No, Por favor. No, pero es que no, desde aquí es que no. reivindico la apropiación del whisky desde la gente, pues queer, de izquierdas, todo lo que no se asocie normalmente al whisky, que se lo El apropien. whisky, bueno, sí, es que la ley seca, los vasitos esos, el whisky, la ley seca, la estética de los mafiosos de la ley seca es homoerótica, pero a tope, entonces es inevitable, ya está Bueno. apropiado. Bueno, Perfecto. doncs fins aquí hem arribat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i esperem que us ho hagueu passat bé, que hagueu après coses, o com a mínim, que us haguem fet companyia. Generació Perduda, un cabret radiofònic pensat al bateria a la dutxa, el podcast nepotista que t'acompanya en la soledat. Moltes gràcies, Maria Escurcer i Meri, Gracias. Lu, Albert Terolato a la peixera, Let's go! i jo, Carlos Bueno. Gràcies també a la Universitat Pompeu Fabra per deixar-nos l'estudi. Això ha sigut tot.